Dos pros de l'escalar presenta Rubén buscant magnesio. El problema és que Rubén s'ha accés una càmera de mòbil i es detalla... Ara, torna a fer. Anem a ficar el zoom. Rubén buscant magnesio. Xap. Magnesio marrón, perquè té molta fibra. I ahí està el riu. Ahí està Rubén. I en 2 segons va dins del riu. Això, se m'acabarà la memòria, 1 giga de memòria. És que Rubén no avançarà més de 2 passos. Però més traça. Això qui està pujant per baix, molt fort ja està. Sí, Rubén s'ha superat, vamos. Deixa'm passar a mi, diu, la 3. Per baix, però antes els peus fica les mans i passa hasta aquí baix. Deixa passar un pro de la matèria. Com que deixa passar? Aquest puc per baix, començar per baix, podem esperar a poc a poc. Ja que estic en mala postura jo ara. Va, algú que se tira, va. Ara Rubén, tu. Qui de tira, tu o jo? Jo vull baixar per baix. Però sabes, cabrón. Cuando no...